Avui estrenem un nou format de vídeo, el vídeo de camp. Us volia ensenyar una cosa que he estat fent. Les companyes de formació faran uns cursos aquesta setmana i hi haurà roleplayings. I la idea que hem tingut és que el roleplaying succeeixi en una aula i que els alumnes estiguin en l'aula del costat. I així podran experimentar sense tenir tota l'aula allà, per fer-ho més immersiu. I ens van demanar a veure com podíem fer el tema de posar una càmera i que es veiés. Haguérem pogut o muntar un cable senzillament i enviar-ho al projector, haguérem pogut potser fer-ho per Skype, però digueu-me, flipat. El que he muntat és això, mireu. He utilitzat la webcam que faig servir sempre perquè m'encanta i l'hem enxufat directe a un portàtil, que aquí podeu veure, i amb l'OBS Studio, que és el meu programa preferit, gravem això aquí, veieu? Després, no content amb el tema, he pensat que si havíem de fer un roleplaying podíem fer-ho una mica immersiu, i l'OBS Studio, que és aquest programa que tant m'agrada i que de tant me'n sentiu a parlar, té l'opció d'aplicar efectes al vídeo, i aquí podeu veure com, per exemple, li acabo d'aplicar un efecte de croma i podem fer que aquest roleplaying succeeixi o a la platja o, com serà en el cas, en una aula. Veieu, per exemple? Oh sí, que bé que estic en aquesta aula tan gran. Oh, bé, soc pitjor que moltes altres coses. I la gràcia d'això, si perdoneu, és que ho estic enregistrant, no emetent. Això és un truc que ja us explicaré una altra estona. I això ens permet que des d'un altre ordinador, utilitzant el VLC Studio, veieu, les persones connectant-se a una adreça que se'ls hi passa puguin veure-ho. I d'aquesta manera ens assegurem que puguin veure el roleplaying des de diverses aules. I això és tot, amics.